Benvinguts. El meu nom és Carles. Comencem una petita visita, els que estigueu des de casa. Serà un breu repàs a aquesta exposició Humor, Perill, Camulls de Gat, on jo us intentaré ensenyar els elements més significatius d'aquesta exposició amb la intenció que vingueu aquí al Born a veure en aquesta recta final d'aquesta exposició permanent que es fa en commemoració als 25 anys de la mort de l'humorista. Jaume Perich va morir l'any 1995 i en commemoració a aquest 25è aniversari, el Born Centre de Cultura i Memòria i l'Arxiu Històric de la Ciutat han col·laborat per fer aquesta exposició conjuntament, una exposició que el que intenta d'alguna manera és dignificar el paper de l'humor gràfic, destacar la importància social i cultural d'aquest art, pràcticament, i fer-ho a través de la mirada de Jaume Perich, fer-ho a través de la mirada d'aquest humorista que va saber, a través del seu humor, a través de les seves vinyetes, ressaltar, jo us diria, les contradiccions, aquelles realitats ocultes d'un període transcendental en la història del nostre país, que és aquest pas entre la dictadura i la democràcia. A partir dels anys 70, podríem dir que Jaume Perich es va convertir en un dels humoristes més influents a tot el que seria Barcelona, Catalunya, Espanya, i per tant va saber retratar amb la seva mirada tot aquest període. Qui era Jaume Perich? Si veniu aquí a l'exposició, trobareu un primer àmbit que us intentarà explicar quins són els elements bàsics per entendre la seva vida. Perich va néixer l'any 41, ell és fill, podríem dir, de la postguerra, no viu la guerra directament, fill de classe mitjana, ell neix a Barcelona, al carrer d'Aragó, amb una família, com moltes de les classes mitjanes de l'època, empobrides a raó de la misèria que es vivia després de la Guerra Civil, que des de ben jove té clar el seu objectiu de dedicar-se a l'humor gràfic, de dedicar-se a la premsa satírica, i per això ja l'any 60 li publiquen un primer dibuix a la revista Pepe Cola i a partir d'aquí comença una trajectòria professional que el portarà a partir dels anys 70 a convertir-se, com us deia, en un dels referents de l'humor d'aquest país. Perich ho va fer entre els 70 i els 95, però van haver-hi persones, van haver-hi humoristes que van venir abans que ell. Aquí a Barcelona, a Catalunya, la trajectòria de l'humor gràfic és molt llarg i per això, en un primer àmbit de l'exposició, si veniu a veure-la, el que hi trobareu serà tot un breu repàs d'aquesta trajectòria de revistes satíriques, de publicacions, que des de Barcelona principalment i a partir ja de la segona meitat del segle XIX, a partir de 1868, es van convertir en un referent de l'humor. En aquest àmbit, Perich, abans de Perich, és a dir, tots aquells perics, aquells humoristes que han sabut retratar la seva època abans de que ho fes Perich, trobareu aquestes principals capçaleres satíriques, des de La Flaca, El Cucut, L'Esquella de la Torratxa, La Campana de Gràcia i també els principals referents de l'humor de cadascun d'aquests períodes. Trobareu des de l'APA fins a Opiso i arribant, doncs en aquest cas, veieu a Manel Moliner, un dels referents de l'humor de finals del segle XIX, principis del segle XX, un moment on Barcelona s'estava transformant, estava passant de ser una ciutat relativament petita a convertir-se en una metròpoli més gran, i aquí veieu un acudit on el que està fent és satiritzant o descrivint una mica el que és el procés d'annexió dels municipis del Pla, tots aquells municipis fins aquell moment independents de la ciutat de Barcelona, que el 1898, gràcies a Sant Martí, Sant Gervasi, Sant Andreu, entren a formar part de la ciutat de Barcelona. Era l'edat d'or que va resseguir fins pràcticament a la Guerra Civil, on la majoria d'aquestes publicacions, a partir de la guerra, queden absolutament prohibides.
La majoria dels dibuixants s'han de o bé exiliar o bé quedar-se en el més absolut silenci i ens haurem d'esperar fins a l'arribada d'una nova generació, una generació d'humoristes que naixeran després de la Guerra Civil, la majoria d'ells contemporanis a Perich, perquè l'humor torni a situar-se, en el cas de Barcelona, en una situació d'època daurada. Aquí, en aquesta part de l'exposició, trobareu dibuixants, com us deia, la majoria d'ells contemporanis de Perich, des de Forges fins a Òscar Nebreda, molts dels quals, com el mateix Perich, ja no tindran de referents totes les revistes històriques publicades aquí a Barcelona, sinó que s'hauran d'influenciar, d'inspirar amb autors internacionals. A poc a poc, Perich anirà agafant una personalitat pròpia, una manera de fer humor molt característica, que en aquella exposició teniu resumida amb aquesta idea d'humor amb ulls de gat. I us vaig explicar exactament el perquè. Seguiu-me cap aquí. Anem cap a l'àmbit d'humor amb ulls de gat. Us deia que Perich tenia una manera molt única de fer humor i per això hem fet aquesta metàfora comparant-la una mica amb els gats, perquè d'alguna manera diem que Perich tenia aquesta capacitat felina de disseccionar la realitat, un humor molt crític, un humor extraordinàriament polititzat, però que ho feia d'una manera molt sintètica, amb sentències molt curtes, que contenien idees molt complexes. Un exemple el teniu aquí a l'exposició. En els anys 70, finals dels 70, quan Perich comença a col·laborar amb la revista Interview, recupera una secció que s'anomenava Notícies del Quinto Canal, que una mica el que feia era humor del moment que li tocava viure, d'aquests finals dels anys 70, però amb una espècie de titulars de diaris, amb sentències molt curtes, que venien a dir coses com la que teniu aquí: el Papa ha mostrado sus deseos de visitar Cuba, se teme que de un momento a otro empiece a hablar de Disneylandia. Petites sentències que a la que hi reflexiones tenen molt de contingut en el seu interior. Per tant, humor amb ulls de gat a nivell metafòric, humor amb ulls de gat per la importància que els gats tenien a la seva vida. Perich sempre havia dit que no li agradaven gaire els animals, si bé és cert que quan la seva filla tenia 7-8 anys li compren un gat, a poc Perich cada vegada va agafant més estima a aquest animaló, un animaló que conviu moltes hores amb ell a casa i que al final acaba veient que es porten molt bé i a final de la seva trajectòria, cap als anys 80, els gats comencen a emergir a la seva obra. En la seva col·laboració amb el Jueves, el gat Mao, que va ser un dels gats que havia tingut Perich, comença a convertir-se en una espècie d'alter ego del mateix autor, aquest gat amb les ulleres, que dona tota una sèrie d'opinions, de sentències, que en realitat el que està fent és parlant al propi Perich. Si us fixeu, el gat en la majoria de les ocasions porta una cigarreta, Perich era fumador, o porta un got de beguda, li agradava també molt la beguda, el whisky, etc. I per tant es converteix aquest petit personatge, aquest petit gat Mao, en una espècie de representant del propi Perich. Una manera de fer humor que el va llançar a la fama, que el va llançar a la popularitat, sobretot a partir dels anys 70, però que va ser una obra aquella que va donar un punt d'inflexió en la seva trajectòria. Jo, en aquesta visiteta curta, breu, que fem aquí a l'exposició, no volia deixar d'ensenyar-vos una obra transcendental per la trajectòria de Perich, que és un petit llibre que tenim aquí a l'exposició, un llibre anomenat Autopista. Si veniu a veure l'exposició de Perich, veureu que hi tenim un gran eix cronològic amb les principals fites
de la trajectòria, podríem dir, vital, de la trajectòria professional del propi Perich, i després se'ns dona una opinió o unes vinyetes del propi Perich en relació als aconteixements, als successos que estan tenint lloc en cadascun d'aquests anys. Per tant, intentem donar una mirada de Perich al que va ser aquesta segona meitat del segle XX, i en aquest cas, l'any 70, hi ha aquest punt d'inflexió, llibre Autopista. En ell es recullen molts dels acudits que Perich havia publicat en un diari anomenat El Correo Catalán, més algunes vinyetes que no havien estat publicades fins al moment, i aquest llibre va ser un autèntic èxit de ventes a Espanya. En les diverses edicions que se'n van fer, es van arribar a vendre fins a 500.000 exemplars i marca una mica el que seria l'origen de la popularitat de Perich. A partir d'aquí comença l'etapa on ell comença a treballar en les grans publicacions, a La Vanguardia, després ja vindrà El Periódico, L'Interviu, El Jueves. És el moment on es consolida la figura com a humorista de Perich i també és el moment en què es consolida l'etapa d'or de l'humor gràfic durant el franquisme. Penseu que a través d'aquestes figuretes, en una època on molt poca gent podia dir el que pensa, l'humor gràfic d'alguna manera permetia certes dosis de llibertat en aquell estat tan repressiu. Malgrat tot, Perich es va haver d'enfrontar a la censura en diverses vegades i a un dels espais de l'exposició dedicat específicament a aquesta censura. Si bé és cert que l'autor va començar a publicar una vegada s'havia promulgat la llei de premsa de Fraga i, per tant, la censura tradicional del franquisme havia quedat eliminada, s'intentava donar una major llibertat o sensació de llibertat al règim. El cert és que la vigilància del sistema, de la dictadura, seguia controlant moltes d'aquestes publicacions i fins i tot després, arribats a democràcia, aquí teniu moltes de les vinyetes que Perich va fer i que no se li van publicar, perquè es va considerar que no eren idònies pel seu contingut. Jo us diria que aquest és un dels elements clau per entendre la figura de Jaume Perich, la seva capacitat de disseccionar la realitat, de ser crític amb el món que li va tocar viure. I jo us diria que un dels elements interessants de l'exposició és que una vegada fas una repassada a moltes de les seves vinyetes, te n'adones fins a quin punt són actuals, són vigents, moltes d'aquestes sentències felines que feia Perich, i això et permet reflexionar una mica com molts d'aquells elements que fa 25 i 30 i 40 anys formaven part de la nostra societat, en alguns casos segueixen en peu avui en dia. Per tant, jo us convido a venir a l'exposició, a mirar-la en calma, a conèixer en profunditat aquest personatge, perquè segur que il·luminarà la vostra manera també d'entendre la importància que té l'humor gràfic. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Us animo aquí a venir i fins a la pròxima.